Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Des de fa mesos, l'atenció informativa està molt centrada en els hospitals i en els centres d'atenció primària a causa de l'impacte de la pandèmia del coronavirus. Però més enllà dels hospitals, hi ha altres equipaments que també estan patint molt l'impacte de la crisi sanitària. Avui volem parlar del tanatori, del tanatori de Tarragona, i ens acompanya la seva gerent, la senyora Clara Vinyes. Senyora Vinyes, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Portem 10 mesos de crisi sanitària, amb un índex de mortalitat molt gran. Com ho estan vivint els treballadors del tanatori de Tarragona? Com s'afronta, després de tants mesos, doncs aquesta situació tan difícil? Bueno, per nosaltres també és molt complicat, la veritat, perquè al principi també pel tema del desconeixement, és a dir, per nosaltres, igual que pel personal, en aquest cas mèdic, tot era desconegut. Ens diuen, sí, és una nova malaltia infecciosa, tampoc no sabíem molt bé com s'havia de tractar tot al principi, com havíem de realitzar a nivell d'atenció a les famílies el que eren les tramitacions, quin tipus de protecció havíem de seguir. En un inici va ser una mica per tot desconegut. A partir d'aquí per part del govern central, així com de la Generalitat de Catalunya, ja ens marquen una normativa, uns protocols a seguir, dels quals nosaltres hem anat fent seguint el peu de la lletra, en aquest cas. A nivell professional, al principi el que dic, tot molt desconegut, però ara no dic que anem agotats, igual com els professionals sanitaris, però sí que hi ha molta tensió també, perquè vulguis o no, nosaltres estem al moment final amb les famílies i aquest pas que pel fet de poder-se acomiadar i aquest sentiment que viuen les famílies de moltes vegades no poder fer la voluntat que volia en aquest cas la seva persona afinada, també el personal, no diem que estiguin cremats al 100%, però anem acumulant molta tensió i molt d'agotament psicològic en el nostre cas. Uh-huh. Seria més que res això. Hi ha un bombardeig de xifres des de fa mesos sobre això, els morts per coronavirus. A nivell de tanatori de Tarragona, vostès que han notat, és a dir, quines xifres tenen ja de tancament de serveis que han hagut de fer en aquest 2020 i quines comparacions podem fer amb els anys anteriors? Nosaltres l'any 2020 hem tancat amb 1.319 defuncions, de les quals són 184 serveis funeraris més que l'any 2019. Llavors, ho hauríem d'establir també una diferència amb el temps, és a dir, al igual que a nivell de les UCIs i dels centres hospitalaris han tingut uns pics, nosaltres exactament igual, és a dir, anem en consonància amb ells, és a dir, vam tenir una última setmana del mes de març molt forta i el pic més fort per nosaltres va ser la primera quinzena del mes d'abril. Llavors, la corba també per nosaltres va anar estabilitzant, va anar baixant, l'estiu va ser una cosa tranquil·la a nivell de serveis Covid, inclús amb un juliol amb zero serveis, setembre hi ha el fet de tornar a el que seria a patir les conseqüències de les relacions socials que van haver durant l'estiu, va començar una altra vegada a haver serveis, però sobretot vam tornar a notar el mes de novembre, el que és la segona onada que s'està dient als mitjans de comunicació. A l'igual que ara, nosaltres a l'última setmana de desembre estem notant, vam començar a notar tot el que seria el pont de la Immaculada a la Constitució i ara s'està disparant moltíssim el tema de números, en aquest sentit, perquè ja estem patint les conseqüències del Nadal, és a dir, anem en consonància no només a nivell d'ingressos i de que les UCIs estiguin plenes, sinó que a nivell de defuncions passa exactament el mateix. Aquests dies de gener, doncs, ho estan notant. Aquesta primera quinzena de gener... Sí, sí. A dia d'avui portem exactament 30 defuncions per Covid. Uh-huh. Llavors, amb això els números s'estan disparant. I si ho comparem totes aquestes xifres amb el 2017, el 2017 és quan entra en vigor el lliure mercat, no? Exacte. És a dir, nosaltres en aquell moment, és a dir, anterior al 2017, només a Tarragona operava el Serfum, és a dir, era l'única empresa que donava servei funerari al ciutadà de Tarragona. A partir del 2017 s'obren portes a la resta d'operadors funeraris i podríem dir que l'any 2017 es va tancar l'any amb 1.208 serveis funeraris. És a dir, comparant amb el 2020 van ser 1.319, el que hem dit ara. És a dir, ja estem per sobre de les xifres de lo que seria l'obertura de lliure mercat, en aquest cas. Uh-huh. Per això diem que sí que podríem considerar que és l'any amb més defuncions a nivell de la ciutat de Tarragona. Clar, però més enllà més de la quantitat, que hi ha hagut un augment, clar, també tot ha estat diferent, no? Perquè els serveis són diferents, sobretot
sobretot en la, m'imagino que en la relació amb les famílies que ja comentàvem. Això ho ha fet o ho fa tot encara molt més complicat? Clar, és que aquí hem de diferenciar dues etapes en el nivell de la nostra funcionalitat. És a dir, la primera etapa, com teníem un confinament domiciliari per tothom, es van prohibir sales de vetlla, es van prohibir cerimònies religioses, laiques, és a dir, qualsevol tipus de servei. És a dir, directament nosaltres només podíem anar a fer la recollida al centre hospitalari, al domicili o a la residència en què es trobés la persona afinada, i a partir d'aquí directament anar a cementiri o a incineració. La família no tenia cap mena de possibilitat d'acomiadar-se ni de veure el seu ser estimat en aquest cas. En canvi, ara estem en un escenari diferent, és a dir, nosaltres podem fer el mateix procediment com si no hi hagués Covid, excepte en els difunts Covid, que la família no la pot veure físicament al seu difunt, és a dir, no li pot fer un petó, no li pot dir un últim adeu amb el fèretre obert, però sí que pot fer una sala de vetlla, sí que pot fer una cerimònia religiosa, sí que pot fer un homenatge a la vida en funció de lo que és la voluntat de la persona difunta, pot anar al cementiri a acomiadar-se i pot venir al moment de la incineració a acomiadar-se tal com ho feien abans de la pandèmia, en aquest cas. Per això que la situació de cara a les famílies ha millorat una miqueta, però igualment no estem podent donar el servei tal com voldríem nosaltres, perquè hi ha restriccions a les sales de vetlla, hi ha restriccions a la sala de cerimònia, no pot venir tota la gent que potser voldria, en aquest cas, a dir l'adeu en persona. Per això també vull introduir una miqueta el que seria que fem una crida a l'autoresponsabilitat, perquè clar, nosaltres tenim una limitació d'aforament i el que demanem és que al tanatori vingui la família indispensable o els amics indispensables, perquè si no ens trobem amb una acumulació de gent que tampoc no volem, en aquest cas, que se'n tinguin que anar i dir-los no, vostès ara no poden estar, o mantenir-los al carrer, a la zona del pàrquing, esperant entrar uns o els altres, és a dir, perquè és molt difícil de controlar, i més en aquests moments, és a dir, per això des d'aquí faig una crida, si us plau, autoresponsabilitat, i a més, des del tanatori donem opcions, en aquest cas, per poder-se acomiadar. Tenim via web l'opció de poder fer condolències que nosaltres imprimim i ho donem en mà a la família, és a dir, o inclús trucades telefòniques, nosaltres, si ens diuen alguna cosa, ho transmetem el missatge, però la via, en aquest cas, escrita de forma telemàtica, de posar el que seria una condolència via web, pots posar el text que vulguis, el llarg que vulguis, no hi ha una limitació, pots inclús introduir alguna imatge de les que ja estan allí predeterminades, és a dir, que això ja dona una facilitat i estàs donant igualment un últim adeu d'una altra manera, però adaptada a la situació actual, en aquest cas. El que m'imagino és que costa molt, no?, a la gent adaptar-se. Clar, perquè... a la tecnologia en una situació tan íntima, tan personal com és la mort d'un ésser estimat. M'imagino que això... Exacte, no però... sé si nota que cada cop més gent utilitza la tecnologia, però que encara costa. Clar, i sobretot amb gent gran, és a dir, amb gent gran és molt difícil, perquè vulguis o no, doncs no estem preparats. Si jo mateixa ja no tinc res a veure amb la joventut, amb persones amb 10 anys més joves que jo, van les noves tecnologies i les xarxes socials es dominen, i a mi encara, com aquell qui diu, m'ho he d'estudiar per saber com funciona tot. Doncs amb la gent molt més gran que podria ser els meus avis, costa tot això molt, però bueno, intentar d'entrar del que puguem, i nosaltres també estem per ajudar, és a dir, sempre per informar, per aconsellar i ajudar. Som una empresa que donem servei i el que volem és ajudar-los i fer les coses el més fàcils possibles en aquest moment tan delicat. En aquests moments, quines restriccions tenen de capacitat? Sí, nosaltres, no és cosa només del tanatori, és una llei ja marcada a nivell de la Generalitat, només poden haver 6 persones a les sales de vetlla, no va en funció de l'aforament. En canvi, a la sala de cerimònia sí que és un 30%, que en el nostre cas són 39 persones assegudes, que ja està delimitat on pot seure i on no, perquè ja mantenim el metre i mig de distància que està marcat a les cadires, que és el que marca en aquest cas el protocol per mantenir la distància de seguretat, tenint en compte que així dintre de la sala de cerimònies i el personal funerari necessari està la persona que està oficiant, en aquest cas el servei, ja sigui un mossèn o una persona que ve a fer doncs, l'oració o l'acte que hagi triat la família, o si la família té la voluntat que hi hagi músics, també està en compte de que poden haver músics, en aquest cas presencialment. Uh-huh. Amb el tema de les incineracions, pel fet de poder-se acomiadar, han d'entrar perquè el nostre espai és reduït, llavors només poden anar de 2 en 2 persones, és a dir, poden entrar, però anem fent torns. Però sí que el moment final, que és veure la introducció del fèretre dintre en aquest cas del forn, només poden ser 4 persones, perquè ja sí que hem de limitar el tema de l'aforament. Ja que hem parlat de les incineracions, abans de la pandèmia ja es notava, per les xifres, un augment progressiu del nombre d'incineracions. Això es manté? Sí. En quin tant percent estem parlant en un any d'incineracions? És a dir, les incineracions van a l'alça, però tampoc no ha sigut que haguem notat
pel tema del Covid, sinó va en consonància, hem tingut més incineracions perquè hi ha hagut més defuncions. En aquest cas, porto números concrets, és a dir, hem tancat l'any 2020 amb 1.236 incineracions, que són 186 més que l'any anterior, però ja va en consonància amb els serveis funeraris, és a dir, abans hem dit que havíem fet 184 serveis funeraris més, llavors tot va en relació, però per l'augment de defuncions. No, el fet del Covid no ha implicat que s'incineri més, sinó és més defuncions, més incineracions, però sí que és una tendència a l'alça si ho comparem en anys anteriors. Els motius, per creences, és més econòmic que inhumar, i a vegades pues, el que diem... cada vegada la gent, la joventut, pues, té tendència de cara a la incineració. Per tant, creu que serà un procés que seguirà a l'alça progressivament en els propers anys, hi hagi o no hi hagi Covid? Exacte, exacte. Ja és una tendència que ja va des del 2015, inclús una mica abans cap aquí, que ja va en augment. Ja que parlem d'això, el Serfum, com a empresa funerària, recordem que és una empresa mixta, formada al 51% per capital públic de l'Ajuntament de Tarragona i un 49% de capital privat de l'empresa Funespanya. Serfum té previst fer un segon crematori? Sí, això ja estava previst, inclús ja està aprovat, es va fer un concurs, ja hi ha una empresa que ja va guanyar l'adjudicació, estan treballant amb tot això. El que passa és que la realitat és que a nivell administratiu sí que anem avançant amb tot això, tema el que seria pràctic de lo que seria visual de cara al ciutadà ho tenim parat, perquè ara nosaltres el que hem fet és prioritzar, donar un bon servei, tenim unes restriccions, tenim uns protocols a seguir, llavors ara tenir gent movent obra i de més implicaria que potser no podríem mantenir les distàncies de seguretat, implicaria menys família poder estar present a el que seria en aquest cas a les zones comuns, que són zona de passadissos i de més. Llavors, ara estem prioritzant el servei de cara a les nostres famílies i tema administratiu no ha parat, però sí que ara estem encara en espera de tot això. A partir del que diu, doncs, quan calcula o amb quin objectiu pensa que el tanatori pot tenir un segon crematori? Amb quin calendari treballaria? La nostra intenció, com bé sabem, era que havíem de començar a iniciar aquest any ja unes obres, doncs esperar el que seria, entre cometes, el que estem dient, la nova normalitat, que seria, que està previst, que per el que ens diuen els experts, que potser d'aquí un any sí que ja estarem tota la població vacunada i podrem tornar, o no, esperem, i tenim aquesta esperança de que puguem, pues, en un any començar a moure tot això. Si pot ser abans, en zones que el que diem la fase 1, que és zona interna i podem ja anar gestionant determinades coses, millor, però tampoc tant de bo pugui ser ja la setmana que ve, però anem en funció de l'evolució de tristament per aquesta pandèmia, per la pandèmia que estem vivint. A més d'un segon crematori tenien previst o tenen previst altres obres de millora i altres ampliacions, fins i tot una segona sala de cerimònies. Clar, i com aquesta fase forma part també de la primera, és el que diem, i ara estaríem parant i molestant, en aquest cas, el tema de les famílies. Llavors, no hem volgut ara per ara prioritzar que les famílies estiguen el millor servides i poder fer el millor dintre dels protocols que ens estan marcant, en aquest cas, el govern central i el govern de la Generalitat, i a partir d'aquí, quan ja les restriccions no siguin tan fortes, pues ja poder moure la primera pedra, que dic jo. Encara que no es puguin fer obres de moment, però com serà aquestes millores, en què consistiran? Més enllà del segon crematori, hi haurà una segona sala de cerimònies més petita, més gran que l'actual? Clar, el segon crematori ja implicarà una sala de cerimònies més petita, que ja es podrà utilitzar no només per fer els acomiadaments de les famílies que van a la incineració, sinó poder-lo utilitzar per famílies que potser són poca gent i la nostra sala és molt gran i que es veuen potser una mica desemparats perquè és l'escenari molt gran. Però igualment, l'altra se'ns queda justa per persones a vegades que pues, ve molta família i moltes amistats, ja siguin perquè siguin persones conegudes, perquè són persones joves o pel motiu que sigui. Llavors, aquesta altra sí que hi haurà una ampliació. Què implicarà això? Doncs, per la nostra part, del que és el tanatori d'avui en dia, a el que es veurà en un futur, per exemple, ara tenim la cafeteria a la primera planta, a la mateixa planta on estan les sales. Doncs passaria a la zona de baix. Per què? Perquè tot aquest espai l'utilitzaríem per ser una via de pas de cara al nou edifici annex aquest que farem, que serà on estarà el segon forn. Per què? Perquè, com bé sabem, com les sales estan al primer pis, no volem que la gent torni a baixar, doni la volta pel pàrquing, sinó que sigui ja un passadís d'unió, que la família ho tingui el més fàcil possible en aquest sentit. Llavors, tot aquest
com l'objectiu final és això, hem d'anar pues, millorant pues, la zona nostra del pàrquing i de magatzem, s'han d'anar pues, modificant. Zones internes que la gent no coneix però que s'ha de fer prèviament una obra per després poder donar el resultat final, que serà això, una millora de la zona, en aquest cas comú, que és els la zona del claustre, de les sales també, perquè volem fer una millora de les sales, però a més, la desaparició de la cafeteria, posant-la a la zona, a la planta baixa, per així poder fer una zona comú que passi amb un passadís cap al segon forn i amb la nova sala de cerimònies una miqueta més petita, en aquest cas. Ja que li preguntava per aquesta sala de cerimònies, el tipus de cerimònies també estan canviant? Ja anava canviant o hi ha més varietat, podríem dir, de tipus de cerimònies que els hi demanaven ja abans de la pandèmia i que s'està consolidant com un procés durant aquest últim any, 2020? Sí, això és el que dèiem, hi ha noves tendències, és el que tot va també en consonància amb el tema de les incineracions, és a dir, el fet d'inhumar pues, anava molt lligat també amb una creença religiosa. Avui en dia està tot, culturalment tenim, pues, estem més oberts a tot, en aquest cas a tot tipus de religió i a tot tipus de creença. Llavors, això implica que també, tal com les incineracions van a l'alça, les cerimònies, pues, hi ha un canvi de rol. Igualment, sobretot cada vegada amb persones també més joves, és a dir, per desgraciadament, quan vol una persona jove, a lo millor no li interessa tant fer una cerimònia religiosa, sinó que el que volen fer és un homenatge a la vida, en el qual hi ha una projecció d'imatges, podem posar-li una música determinada en la qual tenia un significat especial per a aquella persona, però igualment poden conviure les dues coses, és a dir, pot haver l'opció de que se li faci un homenatge a la vida, en aquest cas a la persona afinada, però també un acomiadament religiós, és a dir, poden anar de la mà les dues coses, perquè una cosa no té per què substituir l'altra, poden anar de la mà, és a dir, cada vegada tot està molt més obert. També pues, a nivell de la sala de cerimònies, qualsevol religió que vulgui allà poder oferir una cerimònia als seus practicants, no hi posem cap mena d'impediment. Nosaltres adaptem, traiem, posem en funció de les necessitats en aquest cas de la família. En el moment més dur de la pandèmia, una imatge impactant era veure un frigorífic a l'exterior del tanatori, a l'aparcament, un contenidor frigorífic, no? Afortunadament crec que no el van arribar a utilitzar, tot i que la pressió era molt, molt, molt dura en aquell moment. Estan preparats? Tenen preparat algun altre mecanisme per si torna a haver-hi, i esperem que no, una onada de defuncions especialment gran? No l'hem deixat de tindre, la veritat, si qualsevol usuari que vingui el veurà a la zona del pàrquing posterior, perquè escoltant els experts ja ho van dir, que després de l'estiu hi havia la possibilitat d'una segona onada, inclús ara ja estem vivint una tercera. Llavors, continuem tenint-lo allà. I a més, l'altra vegada nosaltres utilitzàvem les càmeres de les sales de ball de vetlla, perquè en aquell moment en aquest cas, com no hi havia sales, podíem fer ús d'elles, però ara no, ara estem convivint que estem fent servir les sales de vetlla. En aquest cas, per això, en algun moment puntual, sí que ens hem vist amb l'obligació d'utilitzar, en aquest cas, el contenidor. Mm-hmm. Moments molt puntuals, ja dic, no... No, en aquest cas, gràcies, per sort, ho tenim tot controlat. Acabo una mica com començava, com està el personal. Es parla molt dels metges, de les infermeres, del personal sanitari, no? El personal que treballa en un tanatori, amb diferents perfils, segurament no és tan visible de cara a la societat, però m'imagino que la pressió psicològica també els afecta, encara que estiguin acostumats a conviure amb la mort. Com estan? Psicològicament estan tocats? Sí, clar, perquè ja dic, és molt dur i estar amb una família i tenir-li que prohibir determinades coses o de dir, mire, vostè és que una persona ha sortit d'una residència, no l'ha pogut veure i no li podrà veure o no li podrà fer un petó a la seva mare perquè està prohibit, és molt dur. Perquè és que en aquesta situació no ens hi havíem trobat mai. Llavors, tenir que prohibir, perquè ho marca una llei, que realment, clar, has de fer cas perquè és el que et diuen els experts i és també per una protecció d'ells mateixos, de la pròpia família, per no poder-se contagiar, així com nosaltres, per nosaltres mateixos. Llavors, és molt difícil. I a més, també el personal, el que no reclamem, perquè nosaltres sempre hem estat com al darrere de tot, és a dir, però que se'ns tingui en compte, perquè nosaltres també estem, és a dir, estem cada dia lluitant contra aquesta pandèmia. Som nosaltres els que anem diàriament quan hi ha un brot a una residència o a un hospital, que directament estem tractant amb famílies que a vegades ni ells mateixos saben que tenen Covid i la truquen després, perdona, mira, és que com havia estat amb el meu pare, doncs al final soc positiu. Tot això per nosaltres és una angoixa també de cara al personal, perquè igualment com has estat en contacte, per molt que tens les mesures, perquè les portes la mascareta, quan toca els guants, tens una mampara, tens el gel hidroalcohòlic, perfecte, però
Tots tenim família, també. El personal té nens, té pares, té... i la preocupació de dir, ostres, és que he estat en contacte i ara m'acaba de dir que és Covid. I sí, utilitzem els bolis i els tirem, però utilitzem el material i és paper, però igualment sempre et queda el rum-rum de i sí. I clar, nosaltres no se'ns té en compte apenas, i jo no dic que tinguem que sortir públicament i que ens diguin, ens tenen que aplaudir ni res de tot això, però que se'ns tingui en compte. Per sort, ara ja se'ns considera dintre del personal sanitari per poder obtenir els EPIs, però va un moment, al principi, que se'ns va retallar i nosaltres no se'ns podia proporcionar EPIs. Com havíem d'anar als hospitals? Perquè, a més, som nosaltres que proporcionem el material als hospitals. Quan utilitzem, per exemple, el que diuen primerament una bossa estanca i posteriorment el que va marcar la llei, un doble sudari, som nosaltres el que el proporcionem a l'hospital. Llavors, com havíem d'anar a fer pel propi, en aquest cas, protecció de la gent que treballa a l'hospital i de nosaltres mateixos si no teníem el material? Per sort, ara això no, material ja tenim, però... un debat que vam obrir l'altre dia amb el gremi de funeraris. No hauríem de ser persones que també se'ns haurien de vacunar? Ara, perquè estem a primera línia. Ara Elena va preguntar. Doncs, no ho som. Estan entre les prioritats. Ni se'ns considera de llistat, no hi som. I a nivell de la presidència, en aquest cas del gremi de funeraris, que el president es reuneix cada setmana, en aquest cas amb sanitat, no ho consideren. I estem cada dia anant als hospitals. Cada dia. I anant a la morgue. I anar a buscar a les persones que saps sí o sí que és una persona, que és un difunt Covid. I altres vegades que no, que posteriorment et truquen de l'hospital i et diuen ai, mira, perdona, que al final ha donat Covid positiu. Però clar, ja, aquesta persona potser ja ha estat enterrada o incinerada. Mm-hmm. Amb tot això, és una de les demandes que nosaltres fem des del gremi, en aquest cas, de funeraris de Catalunya, perquè no estem dintre de la llista. Doncs amb aquesta demanda, amb aquesta reclamació i amb aquest reconeixement també de la feina que fan totes les persones que treballen en els serveis funeraris, en aquest cas en el tanatori de Tarragona, acabem aquesta entrevista. Clara Vinyes és la gerent del tanatori de Tarragona, la gerent de l'empresa funerària del SERFUM, dels Serveis Funeraris Municipals de Tarragona. Moltes gràcies per venir aquest matí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona i que vagi bé aquest 2021 i esperem que no sigui tan dur, tan impactant com el 2020. Gràcies. Moltes gràcies per l'oportunitat. Gràcies, Clara Vinyes, la gerent del tanatori de Tarragona, avui protagonista, avui convidada del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.